Parlem d'assaig, parlem de pensament i ho fem amb Tudi Torró, que es presenta així a la 52a edició de la Fira del Llibre de València des del Sud Valencià, que ha estat publicat per el Petit Editor. Tudi, benvinguda. Gràcies. Presenta este des del sud del País Valencià, que així el que trobem és un recull d'articles de diferents èpoques teues i una part molt important de pensament. Pues, en realitat, és un llibre, és un recopilatori de xicotets fragments de pensaments que jo vaig estar fent en una revista sindical, en el Lioli, de l'STPB, durant 13 anys. Es començar l'any 2003 i va ser en el gener del 2016 quan em vaig despedir d'aquesta publicació. I aleshores una bona amiga em va dir «Per què no fas un recopilatori?» La bona amiga. Sí, la bona amiga és Rosa Roig, que li tinc molt que agrair, perquè va ser algo que jo realment havia dit, bueno, a mi en algun moment, quan em jubile i tinc més temps, faig un recopilatori, perquè no sé si serà molt interessant, però per almenys sí que retrata una època que va ser, crec que molt dura per a l'educació valenciana, i aleshores, bé, ella és com si haguera replegat aquest pensament en l'univers i ell me'l va traslladar. I aleshores s'ha fet realitat en aquest llibre des del sud valencià, escrits de resistència i esperança. Però sobretot un compromís amb l'ensenyament. Tot el llibre és un compromís amb l'ensenyament. Realment les columnes de la Lioli, una de les coses que em van ensenyar va ser a ser molt concreta, perquè jo recorde que qui em va demanar que escriguera aquesta columna, que m'ha dit, tu tria un nom per la columna, i parla sobretot per les coses aquestes que passen pel sud del país en relació al valencià, a la normalització lingüística i també a l'escola. Jo estava en aquell moment d'inspectora d'educació i aleshores xafava els centres i coses a dir sempre en tenim. I ell va ser el que, al clavar-me això, em va dir, però són 2.200 caràcters. I, clar, tenia que resumir molt el que passava, el que passava en aquell moment. En realitat, cada text és un estat d'ànim d'un mes determinat en un any determinat. I coses que havien passat, que podien ser més o menys importants, jo penso que és un poc calidoscòpic, no? Sí que és de veres que en tot surt l'educació valenciana i com la vivíem en aquell moment. Penso que moltes coses encara estan ahí, encara les hem de superar. Encara polèmiques. I ara tot el que tenim, malauradament, a les Terres del Sur, que ha esclatat fa unes setmanes, uns mesos. Sí. I bé, jo crec que ahir ho hem dividit en quatre blocs, en 4 capítols. Uns parlen del model d'escola, altres del model de llengua, altres de la política i els que la fan, però de la política educativa, i altre que jo volia posar perquè és un poc de sentiments i de reconeixements. I bé, de cada capítol tenim un prologuista. Jo penso que és un llibre que s'ha enriquit moltíssim i ha donat cos els que aquestes persones, per a mi, compromeses i sàvies del món de l'educació, com són Vicent Brotons, Vicent Esteve, Sofia Moltó, Rafa Miralles, Pancho, i després fa un pròleg inicial Rosa Roig. Un llibre a fragments, un llibre fraccionari, té punt de contactes en Fuster? Jo a Fuster l'he recordat en molts escrits. L'he recordat perquè és un tema molt cívic. Moltes vegades tenim molta por a parlar de lo cívic. I tu en aquest llibre has recopilat i has parlat de lo cívic a lo concret, que és l'ensenyament. Sí. He parlat de lo concret, però també n'hi ha coses que... Jo penso que allí apareix tota la comunitat educativa reflexada, perquè n'hi ha articles on parla de l'etapa d'educació infantil de 0 a 3, parlant del tema de la convivència familiar, de la qüestió
tan de moda de la conciliació de la vida familiar i laboral, doncs des d'això fins, per exemple, molt el tema del plurilingüisme, qüestiona a voltes aquesta importància de l'anglès per damunt i per sobretot, i aleshores són aquestes qüestions, perquè sí que és de veres que en aquell moment, en aquest moment d'estos 13 anys que hi havia un govern diferent al que tenim ara, un govern que jo crec que va oblidar molt el que era una educació valenciana de qualitat, una educació democràtica, i va haver un conseller que ens va donar moltes, com diria jo, molts titulars, no? Com el tema del xinès, com el tema de l'educació per a la ciutadania en anglès. Aleshores, tot això jo vaig arreplegant i vaig dient des de luego la meva visió personal, però la meva visió personal des del treball i des del lloc on estava. I un llibre i una eina adreçada a la societat en general, però sobretot als ensenyants. Sí, penso que és un llibre que espero que... És un llibre, jo m'imagino que de cada tros, de cada narració, de cada escrit, a cadascú li dirà una cosa, no? És un llibre que va sobretot, des de per als ensenyants, jo penso també que per a tota la comunitat educativa. Alguns pares també poden veure reflexats allí, pares que estan portant els seus fills i que estan pares implicats, interessats per el món educatiu i per l'educació dels seus fills. I jo estic contenta i satisfeta i sobretot estic més contenta i satisfeta perquè sé que aquestes persones que m'han acompanyat en l'elaboració d'aquest llibre només tinc agraïment. És un agraïment infinit perquè crec que li donen molt de calor humà i molta categoria professional a aquesta edició. I així està, des del sud valencià, escrits de resistència i esperança de Tudi Torró, publicats per el Petit Editor. Ha sigut un plaer parlar amb tu i llarga vida i que se complixen aquests desitjos que plasmes ahir i cada volta anem cap a un país més lliure. Això és el que espero. Moltes gràcies a tu.